Benvingudes, benvinguts, com esteu? Sí, avui estic contenta, estic amb energia, estic feliç a mi, l'horari d'estiu em dona vida, a mi l'estiu em dona vida, eh? El fred, pa que lo quiera, eh? Llavors estic contenta. Cuando llega el calor, los chicos se enamoran. Sí. Quina energia, efectivament. Soc d'estiu, fan, hooligan d'estiu, sí. Bueno, volia demanar perdó per començar aquest monòleg. Volia demanar perdó a la gent de l'Ajuntament, Guàrdia Urbana, no sé, a qui li hagi de demanar perdó quan m'he queixat pel trànsit de Tarragona, eh? És una meravella. Comparat amb Barcelona, és una meravella. Us explico per què he d'explicar aquesta anècdota, eh? A veure, jo la setmana passada jugava al Barça-Madrid femení al Camp Nou. Bueno, doncs jo vaig anar-hi. És veritat, abans de tot és veritat que vaig sortir just de temps. Vale, bueno, qüestions de feina, vull dir, no per voluntat pròpia. Vale. Total, que no vaig entrar al Camp Nou. No vaig entrar al Camp Nou. El vaig veure des de diferents perspectives, cada vegada que vaig passar pel cotxe, les 3.000 i una vegades que vaig passar amb el cotxe per allí, però no vaig poder entrar perquè, de veritat, no vaig poder aparcar. De veritat. O sigui, mai m'havia passat. No vaig poder aparcar. O sigui, vaig anar a mitja hora caminant, que m'era igual, i tampoc hi havia lloc, i a part hi havia, però un munt de cues, carrers tallats, la Guàrdia Urbana, no sé què estava fent. Un caos. Llavors, per què dic això? Perquè vull demanar perdó si alguna vegada m'he queixat, perquè res. Barcelona, per qui la vulgui. I també perquè, bueno, jo anava amb un missatge molt especial per algú i jo em vaig fer mi cartelito, il·lusionada. Llavors, pues, ja que no vaig poder anar, pues, ensenyo el cartell aquí. Aitana, les golfes, t'esperem, vine. Missatge clar, senzillo. Aitana, bon matí, jugadora del Barça femení. I a més, mira, que bonic que em surt un rodolí. Aitana, aquest missatge és directament per tu. No vaig poder entrar, no vaig poder anar a veure't. Enhorabona a totes, no només a tu. Però aquest cartell va per tu i aquest missatge i aquesta proposta indecente és per tu. Vine a golfes, tu passaràs molt bé. No passaràs potser un bon matí, però sí una bona nit. Aquest és el nivell, però bueno, tu passaràs bé. Aitana, sisplau, vine. Bueno, i després d'això, d'aquesta promoció, autopromoció que m'he fet, no, claro, és que, a veure, si no puc anar al camp, doncs algú haurà de fer. A veure, dit això, Ballesteros dimissió. Direu, que pesada amb Ballesteros, bueno, ara no ho dic jo, ho diu un jutge. Us explico, no sé si recordeu que Ballesteros dimissió, Begoña Floria, etcètera, van estar imputats pel cas Inipro, que en resum és que, bueno, que van fer una malversació dels fons. Ja si voleu més coses, us ho documenteu, que a Radio Ciutat de Tarragona, a part, hem fet la notícia. Total, que ara seran jutjats. Ara la notícia és que seran jutjats, Ballesteros and Company. Però jo us vull llegir, lo tengo aquí apuntado, atenció avui, quin monòleg més fora de plano estoy haciendo, però és que crec que val la pena llegir els càrrecs que se li imputen a Ballesteros dimissió. Prevaricació. Frau en contractació. Alteració de preus públics i subhastes públiques. Falsedat en document públic i mercantil. Malversació. Tràfic d'influències. I abús de funcions públiques. I semblava que no feia res. Efectivament, el que podem dir és que Ballesteros sí que va fer coses. Sí que va fer coses. Gràcies, Ballesteros. Bueno, dit això, jo crec que sobren les paraules. Simplement, Aitana, llámame, Ballesteros, tu no, suerte. I res, recordeu, paraigües a la mà, vigilant les rajoles saltarines, que estem a l'abril. Ja sabeu, en abril, per el culo te la inco.